L'UDEF s'ha presentat avui a l'Ajuntament requerint informació referent a tota una sèrie de documents, de factures, de contractes. Nosaltres, evidentment, no teníem coneixement d'aquesta circumstància. És una, una situació, la veritat, que, desagradable no?, per a un Ajuntament i el que hem fet ha sigut tot allò que la policia, per ordre judicial, eh, ens ha demanat, és a dir, bàsicament col·laborar i en aquests moments l'operació continua encara oberta. No? Ja ha decretat el secret del sumari i, en fi, jo crec que ja han aparegut informacions que van indicar per on van, eh, diríem, els objectes de la investigació. No? no podem donar més informació i, en principi, jo no us puc donar més informació, simplement estem col·laborant amb el que està demanant eh, la justícia, que és evidentment la nostra obligació i esperant que tot es resolgui d'una manera favorable, és a dir, que al final pues, eh, la justícia fa el seu camí i el nom d'aquesta ciutat pues, quede per damunt d'aquestes circumstàncies. No? Nosaltres, nosaltres no ho sabem. Nosaltres com a Ajuntament no ho sabem. Nosaltres el que sabem és que s'està demanant aquesta informació i que, evidentment, afecta a, legisla... a les dues legislatures anteriors.